Perquè de veritat que m'emociona la implicació d'un projecte que tanta i tanta gent ha assumit com seu. Aleshores jo crec que és la millor definició de lo que ens donen els llibres, ens donen llibertat per a ser crítics, per a pensar per nosaltres mateixos, i això és molt, molt important. Per unes circumstàncies vaig donar uns anys literatura espanyola. Quan començaven a fer l'anàlisi de veure les coses per ells mateixos, els agradava molt i jo crec que vaig fer uns quants lectors. Si aquest matí faig un o dos en aquesta plaça, els xicos de la banda que s'animen a leer, seria fantàstic. Per què? Perquè seria capaç de fer proselitisme, és algo absolutament positiu, no? Soc com una venedora d'elixires, d'aquells que te salven la vida. Pues sí, llegir salva la vida i ens salva a tots. Llegir te permet viatjar, somiar, voler conèixer el món, obrir la ment. Des d'aquest coneixement i des d'aquesta necessitat potenciarem i continuarem. Esperem que siga la tercera, però que n'hi hagi moltíssimes més. Moltíssimes gràcies a tots i a gaudir de la Fira del Llibre. Estiraren, i res. Escolta, tots s'alçaren expulsant-se, mirant aquell nebot i dient, quin nebot! Quin nebot! Che, quin navarro! Quin navarro! Un aplaudiment, si us agrada? Tan sola tumba del vespre pel cim rodola, apenes abre al mig de l'huracán, tan sola, apenes abre al mig de l'huracán. Tan sola tumba del vespre yéndose sola, y el dolor que empuja es como un fume espés, tan sola, y el dolor que empuja es como un fume espés.